és una porta oberta, un lloc on ser feliç, i a cada pas et toca entendre quin és el teu camí. Potser vam voler dir, potser vam voler fer, potser no ens vam entendre. No ens valen els potser, la vida és dels valents, sols valen les certeses. Viu, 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 viu. La vida és una dama alegre, un llibre ple de fulls, et sedueix sols quan la mires directament als ulls. L'excusa és un potser que ja no val per res, que ja es va quedar enrere. On vius és el present, demà serà el futur, escriure-l és aprendre. Viu, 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 vinga va, viu, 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 viu. Per tots vosaltres i per Universitat de Gata. Moltes gràcies. Había un rey en un reino muy lejano. Era un monarca muy pequeño de tamaño, y pese a que muy pocos súbditos tenía, siempre los esclavizó como manía. Habían de darle de comer siempre en la boca, jamás se puso ni se quitó la ropa, y llevarlo a pasear todas las tardes en un carruaje que empujaban por las calles. Por las noches sus súbditos tenían que cantarle sus canciones preferidas.